l'Escola Municipal de Teatre Eduard Bartolí és la nova escola que ha engegat l'Ajuntament de Figueres, doncs aglutina el que és la CATE i també el Casino Menestral i doncs creem un nou equipament, diguéssim, de ciutat per ensenyar teatre i arts escèniques a la mainada i als adults, o sigui, a tothom de Figueres. Ben mirat, no hi ha dubte que és completament negre, negre del tot. Aquesta nova escola municipal, l'EMTEP, doncs va dirigida a totes les franges d'edat de Figueres, ja des dels més petits. Enguany doncs, estem convidant a totes les AMPAs a participar-hi i estem donant ajudes perquè tota la mainada que fa el primer cicle d'educació primària i el primer cicle d'educació secundària doncs, puguin tenir accés gratuït a un ensenyament de teatre. Una vegada un mariner es queixava que s'havia d'ajupir massa per fregar la coberta. En Barbadós va treure el sabre d'un sol cop i li va tallar les dues cames. A més, també tenim teatre especialitzat, com és el teatre musical i també altres tècniques d'expressió corporal. I això doncs, ja va dirigit a totes les edats. A més, també tenim pensat fer de tant en tant teatre amb tallers i coses molt específiques per tothom que vulgui especialitzar-se en alguna cosa. Així doncs tenim una escola de ciutat on diferents entitats i diferents col·lectius estan treballant en una mateixa direcció i sota una mateixa manera i filosofia de treballar. Aquesta idea de crear aquesta nova aula doncs, sorgeix a partir de finals de la primavera passada, doncs, quan es decideix que aquí a Figueres doncs, cal tenir un bon planter, cal que la gent doncs, estimi el teatre, el senti, se'l faci seu i que sobretot doncs, vagi teatre. I per això vam decidir buscar una fórmula a l'àrea de cultura de l'Ajuntament on no només la gent aprengui teatre, sinó aprengui a estimar el teatre. I això és el que pretenem a partir de totes les accions que anem realitzant a partir de l'EMTEP. El desig més important que ens marquem des de l'EMTEP doncs, és que la gent estimi el teatre. Això vol dir doncs, que la gent no li faci por anar al teatre, que vulgui arriscar anar veient coses noves, que tingui ganes, evidentment, també d'expressar-se i participar a la vida cultural de Figueres. I esperem que bé, aquest any hem començat, sabem que aquest termini que ens proposem és bastant llarg, almenys 4 o 5 anys, però el que anirem fent és treballant cada any perquè això sigui una realitat i a poc anem aconseguint aquesta fita. Per poder aconseguir aquests objectius hem treballat fort perquè diferents entitats, com deia, treballem junts i això fa que a hores d'ara, quan encara hi estan obertes les inscripcions, tinguem ja més de 100 alumnes inscrits i més de 12 professors treballant. Aquests professors, aquest grup, s'ha marcat l'objectiu de poder ensenyar a final de curs totes aquestes obres de la ciutat de Figueres perquè vegi el treball que han fet. Figuetes, avui repartirem el botí! És que bé! Un objectiu que ens hem marcat també a termini és que qui vulgui pugui accedir a l'Institut del Teatre de Barcelona, tingui els coneixements suficients com perquè pugui passar les proves per anar-hi i també que puguem crear obres exportables amb altres teatres, puguem fer intercanvis, ja sigui de joves o d'adults, amb altres teatres o aules que tinguin aquest servei i, en definitiva, que la gent s'ho passi bé a l'EMTEP.